El Joan Anton Radella, de l'Institut d'Estudis Catalans. Ja l'he despitjat. Ara? Sí? Ara millor? Molt bé. Doncs el Joan Anton Radella, de l'Oficina de Nomàstica de l'Institut d'Estudis Catalans, farà unes... intervenció abans de la presentació. Pitja més fort. Més fort, ara sí, ara sí. En primer lloc, voldria excusar la presència de la presidenta de la secció filològica, Teresa Cabré, que no ha pogut venir com hauria volgut perquè havia de participar en la cinquena jornada de la càtedra Pompeu Fabra. Avui, finalment, presentem el treball pòstum de Ramon Amigó sobre l'onomàstica de la Mussara, una nova versió de la monografia que ja va publicar l'any 1963. Ha estat un llarg camí des que l'any 2010, un any després de deixar-nos, ens va lliurar la versió definitiva d'aquest recull onomàstic, ara ordenat alfabèticament i actualitzat. No resseguiré ara les peripècies i les dificultats que ha viscut la publicació de l'onomàstica de l'antic terme de la Mussara, sinó que ara vull subratllar el goig de poder tenir aquest llibre a les mans, finalment. No m'allargaré, perquè a qui pertoca fer-ne la presentació és a Pere Navarro, però sí que, com a part, podríem dir que editora del treball, considerem que cal recordar i remarcar que quan l'any 1995, des de l'Oficina d'Onomàstica de l'Institut d'Estudis Catalans, es va poder iniciar una col·lecció dedicada a l'onomàstica, el primer volum fos precisament el treball Siurana de Prades de Ramon Amigó. Una elecció que no va ser fortuïta, sinó que realment va ser i encara és tota una declaració de principis i el reconeixement de la seva magnífica tasca en la recollida i l'estudi de l'onomàstica catalana. L'onomàstica de l'antic terme de la Mussara és el número 29 de la col·lecció Treballs de l'Oficina d'Onomàstica, una col·lecció que va adoptar com a propis els criteris i la metodologia de treball de Ramon Amigó, que també cal recordar que va ser membre corresponent de la secció filològica des de l'any 1994. Entre Siurana i la Mussara, els treballs de l'Oficina d'Onomàstica s'han publicat 5 obres seves més, sols, com a autor sol, o en col·laboració amb altres autors. I encara n'hi ha moltes altres d'obres que porten el segell del seu mestratge, reconegut per tants altres investigadors. Perquè una de les aportacions fonamentals de Ramon Amigó ha estat no treballar de manera aïllada, amb un model que s'exhaurís en ell mateix, sinó crear un sistema d'estudi i també un grup nombrós i entusiasta que es dediqués a realitzar reculls onomàstics seguint bàsicament aquest model, el model que ell havia creat, i seguint també un mestratge que avui és plenament vigent. Gràcies. Bé, doncs em toca a mi fer la presentació d'aquesta segona edició. I vull començar dient que, estimada família de Ramon Amigó, assistents tots a aquest acte, amigues i amics, no puc deixar d'expressar la meva complaença en poder compartir amb vosaltres aquest acte de la presentació de l'onomàstica de l'antic terme de la Mussara de Ramon Amigó, que acaba de publicar l'Oficina d'Onomàstica de l'Institut d'Estudis Catalans. Moltes gràcies per ser-hi presents. El quilòmetre zero de l'itinerari de les monografies onomàstiques de Ramon Amigó va començar a la seva ciutat natal l'any 1957 amb l'inventari sobre els topònims de la ciutat i el terme de Reus, ciutat des d'on albirava aquella serralada que abraça el Camp de Tarragona juntament amb la mar Mediterrània i que culmina amb la Serra de la Mussara.
A conseqüència de la seva infatigable activitat excursionista, la Mussara exercirà damunt d'Amigó una tan immensa atracció que, passat 6 anys de l'edició de l'onomàstica de Reus, publicarà el segon inventari onomàstic que du per títol Els topònims del terme municipal de la Mussara l'any 1963. Deixem que el mateix Amigó ens descobreixi aquella fascinació que sentia per la Mussara. Podem llegir en el seu llibre La Mussara, un vell efecte, notícies històriques i disperses, aquestes paraules. Al llarg del temps, parla Amigó. De la ciutat, al capdavall, a uns 12 quilòmetres en línia recta, es troben a un nivell tan enlairat, d'entre 900 i 1.000 metres, que aquesta altitud, a diferència de la de casa, que no arriba al centenar, permet una extensíssima visió panoràmica de tot el litoral, des de la vora al Garraf fins al delta de l'Ebre, i de tot l'escampall de pobles, masos i urbanitzacions de la part plana del Camp de Tarragona i de les muntanyes que l'encerclen per llevant i per ponent, quan a l'atmosfera no hi ha calitja o altres terboleses, o quan per aquelles altures no s'ha instal·lat, com s'instal·la tantes vegades, la tapadora impertinent i freqüent que és la boira, espessa, opaca, freda i desorientadora. Doncs bé, 56 anys més tard, presentem la segona edició revisada pel mateix Amigó amb el títol modificat, Onomàstica de l'antic terme de la Mussara, i diu de l'antic terme, atès que des del 10 de febrer de 1961, com indica el mateix Amigó a la introducció, el terme de la Mussara va ser annexionat al de Vilaplana en virtut d'un decret del Ministeri de Governació de l'Estat espanyol. No és un cas aïllat el d'aquesta segona edició de la Mussara, perquè Amigó, treballador infatigable, investigador inquiet, revisa i publica també segones edicions de les onomàstiques de Reus i de Constantí. Des del seu primer inventari onomàstic, aparegut l'any 57 del segle passat, fins al darrer, primer el de Reus i ara el de la Mussara, han passat 62 anys. Durant aquest període, Amigó ha inventariat, des del vessant onomàstic, sol o en col·laboració, 15 municipis catalans, als quals s'han d'afegir les segones edicions de les onomàstiques consignades fa un moment. L'any 1957, com ja hem dit, els topònims de la ciutat i del terme de Reus. L'any 88 apareixia la nova edició ampliada i reelaborada d'aquest treball amb el títol Materials per a l'estudi dels noms de lloc i de persona i renoms del terme de Reus. L'any 1963, els topònims del terme municipal i del poble de la Mussara, i ara, avui, estem presentant la segona edició de 2019. L'any 1968, toponímia dels termes municipals i nuclis de població de Castellvell del Camp i del Muster. El 68, els topònims del terme municipal i del poble de Constantí. L'any 2008 apareixia
la segona edició amb el títol Onomàstica del terme municipal de Constantí. L'any 78, toponímia de Vilaseca de Solsina i del seu terme municipal. El 79, toponímia del terme municipal de Vilallonga de Ter. El 85, noms de lloc i de persona del terme de Prades. El 90, noms actuals i pretèrits del terme antic de Cornudella de Montsant. El 95, Siurana de Prades, enllà de la història i de la llegenda. El 97, onomàstica del terme municipal d'Ulldemolins, elaborat conjuntament amb Ramon Pere. El 2001, l'Albi i els seus noms, també conjuntament amb Ramon Pere. El 2010, onomàstica del terme municipal de Pratdip, elaborat conjuntament amb Josep Maria Coll. El 2011, onomàstica del terme municipal de Porrera. El 2017, onomàstica del terme antic de Tamarit de Mar, obra pòstuma, tant aquesta com la de Porrera. A tota aquesta ingent producció s'hi han d'afegir altres treballs sobre onomàstica o d'altra temàtica diversa, entre els quals els noms de lloc de les terres catalanes, les muntanyes de Prades, el Montsant i la Serra de Llaveria, 25 anys d'experiència en reculls de noms de lloc, uns quants exemples modèlics, sobre inventaris de noms de lloc, l'ensenyança de la llengua catalana des de Reus sota el franquisme, empenyals d'un blau cansat, introducció a la recerca en toponímia i antroponímia, llenguatge endins, un record històric pels noms de lloc, el tràfic amb el fred al camp de Tarragona, segle XVI-XIX, les etimologies, el territori de Tarragona, l'aigua de Reus, un tríptic reusenc, espigoladures onomàstiques, la mossara, un vell afecte, notícies històriques diverses, i onomàstica i llenguatge de cap a cap del país. Per tant, veieu l'obra ingent de Ramon Amigo. A part de Vilallonga de Ter, al Ripollès, i el de l'Albi a les Garrigues, els municipis sobre els quals Ramon Amigó va centrar la seva tasca recol·lectora de noms de lloc i de persona corresponen a 6 pobles del Baix Camp: el Moster, Castellvell, la Mossara, Prades, Pratdip i Reus; a 4 del Priorat: Cornudella, Porrera, Siurana i Ulldemolins; i a 3 del Tarragonès: Constantí, Tamarit i Vilaseca i Salou abans de la segregació. Però la tasca de Ramon Amigó no acaba amb la seva obra, sinó que l'Escola del Camp de Tarragona, nom amb què ha estat batejat el grup d'onomasiòlegs formats sota el seu mestratge, són els qui donen continuïtat a la tasca del mestre. Ell va encoratjar recol·lectors perquè elaboressin nous inventaris, sobretot els dedicats als municipis del Camp de Tarragona. Va col·laborar a l'execució de molts dels treballs publicats a les nostres comarques i els va revisar. Podem afirmar que la pràctica totalitat de monografies onomàstiques que s'han dut a terme al Camp de Tarragona, al Priorat i a la Conca de Barberà s'han elaborat emprant els criteris i la metodologia científica que Ramon Amigó va consolidar. Joan Anton Rebella, a les 20es jornades de literatura excursionista que es van celebrar a Barcelona el 29 de novembre de 2014 en homenatge a Ramon Amigó, reconeixia que aquesta xarxa humana que havia teixit al seu entorn, aquesta escola d'onomasiòlegs tarragonins, era fruit de la generositat, una de les principals característiques de Ramon Amigó. I d'aquesta generositat de la que parlava Rebella en aquella ocasió, en podem donar testimoni tots els qui hem tingut l'oportunitat i la sort de treballar amb ell. Pregunteu-ho, si no, al Miquel Salvador Jassans, a l'Eugeni Perea,
al Ramon Pere Anglès, a la Teresa Muntanya, a la Dolors Roger, al Carles Maristany, al Jordi Càceres. Amb una formació autodidacta, sense estudis universitaris, Amigó va arribar a convertir-se en la màxima autoritat científica en l'àmbit de l'onomàstica a casa nostra. Miquel Salvador Jassans, en aquelles vintenes jornades de literatura excursionista a les que m'acabo de referir, destacava d'Amigó la perseverança i l'esperit de superació i l'esperit crític que s'aplicava a ell mateix. I una mostra del rigor amb què treballava és aquesta segona edició de l'onomàstica de la Mussara. 8 anys després de la seva mort i de 56 de la primera edició, l'Oficina d'Onomàstica de l'Institut d'Estudis Catalans treu a la llum l'onomàstica de l'antic terme de la Mussara, que el mateix Amigó havia deixat enllestida l'any 2010. Qui tingui la primera edició, si la contrasta amb aquesta segona, veurà que es tracta d'un llibre nou, encara que hi hagi el mateix contingut. A diferència de la primera edició, on el contingut venia distribuït per camps semàntics, tal com era costum aleshores, la segona edició segueix una distribució per ordre alfabètic, a l'estil d'un diccionari, tal com el mateix Amigó hi havia dut a terme per primer cop en la seva onomàstica sobre Prades. Una altra de les novetats que presenta aquesta nova edició és que els topònims i antropònims que Amigó havia recollit de les fonts orals venen transcrits a través dels símbols de l'alfabet fonètic internacional, a diferència de la primera edició, on eren transcrits a través del sistema convencional que estava vigent en aquell moment. I encara hi podem afegir una tercera i substanciosa novetat, i és que en aquesta edició Amigó hi inclou una introducció d'una 20ena de pàgines, a diferència de la primera, que només en tenia 3. A la introducció, Amigó ens parla del terme de la Mussara i del seu nom, de les comunicacions, de la demografia, de les cases del poble, dels prenoms i cognoms més abundants, dels accidents geogràfics, cingles, cinglalls, clots i clotades, fondos i racons, costers i costes, puntes i llosanques, fonts i cisternes, masos. També hi recull corrandes com la que diu: «Mare, vadejo, vadejo, que la tonyina va cara, les xiques de la Mussara no es poden casar per ara», fent referència a la penúria econòmica que va provocar el despoblament d'aquell territori. I encara una altra corranda, que en aquest cas fa referència a un dels fenòmens atmosfèrics més característics de la Mussara, la boira. «Mare, si marit en dau, no me'l dau de la Mussara, que la boira sempre hi jau i la terra no m'agrada». Amigó dona notícia, segons recull de l'Onomàsticon de Coromines, de les diferents localitats del nom Mussara, tant a Catalunya, una antiga quadra del municipi de Torrelles de Foix, a l'Alt Penedès, un llogarret prop de l'Esquarri, a la Ribagorça, un poble desaparegut entre Alcarràs i Soses, al Segrià, com a Espanya, el Mussara, agregat al municipi de Carmes, a la província de Lleó, la Almozara, agregat al municipi de Priego de Córdoba, Almozara, agregat al municipi d'Ubieto, província de Saragossa, o Almussara, agregat al municipi de Boborás, província d'Ourense. Amigó, a la introducció, torna a confirmar l'origen àrab del topònim mossàrab i del seu significat: hipòdrom. És del tot versemblant que sigui aquest el seu significat
atesa la gran planura de la Mussara per fer-hi entrenament de cavalls. L'afecte i la predilecció per la llengua, així com la seva erudició, fan d'Amigó un excel·lent lexicòleg i semiòleg. Defineix i distingeix amb precisió la diferència entre un cingle, una cingla i un cinglall a partir dels topònims recollits de les fonts orals. Cingle, un cingle, espadat de roca. Una cingla, faixa de terreny més o menys ampla, lleugerament inclinada i generalment conreadissa que hi ha entre el capdamunt d'un cingle i la base d'un altre. Un cinglall, faixa superior d'un cingle que forma un conjunt successiu d'escalons irregulars, llargs, estrets i poc alts cadascun, per entre els quals és possible de transitar però no de conrear. De cinglall se'n pot derivar el diminutiu cinglalló. Els mossarencs distingien també entre clotada i clot. Clotada, extensió planera, reduïda, vorejada de terres més altes, sovint amb cingles petits. Clot, clotada però poc profunda. I continua la definició d'altres genèrics com fondo, racó, grau, pujador, coster, costa, punta, llosanca, que l'Alcover Moll només localitza Prades, Vimbodí i Valls. Abans de passar al que és estrictament l'inventari de noms, el llibre conté dos mapes desplegables on es cartografia en un la geografia física: coves, cingles, graus, tossals, puntes, serres, i en l'altre la geografia humana, els masos, els camins. Encara en un altre tercer mapa de format idèntic a la resta de fulls, ve cartografiat el nucli urbà amb els noms dels carrers i els noms de les cases. A través de la lectura i la consulta de l'onomàstica de l'antic terme de la Mussara, podem descobrir els trets lingüístics de la parla ja desapareguda dels seus habitants que s'inscrivia de ple en els parlars camp tarragonins. Així, la transcripció fonètica que ens fa descobrir que en el parlar de la Mussara era d'ús habitual la forma plena de l'article definit masculí: lo cingle blanc, los plans. Ho era també l'ús de formes analògiques femenines d'adjectius originalment invariables: la font amarganta, o les masculinitzacions, com és el cas de Cal Pusso. En el parlar de la Mussara es mantenia l'ús de la labiodental sonora: la cova de l'Alonso, l'otom de l'argila vermella, la covassa, la parada de Vallcasa, la cova de les vaques, pronúncia que a Amigó agradava de reproduir. De la transcripció fonètica també es desprèn l'articulació diftongada de la O àtona en posició inicial: l'aubac de l'abelló, l'aubaga del bosc de Maideu, la punta del cingle de l'aubac, la font de l'oliver, així com també la vocalització de la líquida agrupada: l'aubiol, o la peculiar palatalització de la líquida lateral del nom de la lleixa. I encara la dissimilació de vocals en l'humor redó, l'otossal redó, la parada redona, o l'assimilació vocàlica a l'ocau del tuixó. En el nivell lèxic és on apareixen més formes autòctones lligades als topònims o antropònims. N'hi ha que són mots d'ús habitual en el català occidental i en tarragoní: l'abadia, la casa on viu el rector d'una parròquia, el carrer dels Romers,
geosinònim de romaní, lo grau dels coscolls, geosinònim de garric, coscoll també es troba a la Catalunya del Nord i a les Balears, lo pla de la mata, geosinònim de llentiscle. En altres ocasions, el lèxic recollit en els topònims o antropònims presenta una extensió territorial més restringida, com és el cas de Cal Pataca, on la forma amb què es designa aquest tubercle és usual a les Terres de l'Ebre. La clotxa, clot on només hi ha aigua quan fa poc que ha plogut, amb aquest significat és recollit a l'Alcover Moll. Carreró curt i estret, el Cover Moll recull aquest terme corraló al Camp de Tarragona, però també hauríem de dir que el retrobem al Penedès. L'ocerret dels púdols, púdol, planta, pistatge, terebintus, que el Cover Moll recull a les Garrigues i el Priorat. En els topònims mossarencs hi podem trobar solucions lingüístiques ja desaparegudes de la llengua habitual del nostre territori. Aquest és el cas de l'ús fossilitzat de l'article personal, l'ocollet de l'artiga d'en Cotxó, la cingla de les coves d'en Massa, l'artiga d'en Futxera, l'omàs d'en Grau, la cubeta d'en Merló, l'omàs d'en Peiró, o la presència de l'adjectiu roig, roja, avui substituït per vermell, la cova roja, lo grau roig, lo cingle roig, que contrasten amb lo tom de l'argila vermella. Vermella. Una altra forma arcaïtzant la trobem a la cova llonga. També localitzarem en l'onomàstica de la mossara solucions lèxiques no documentades a l'Alcover Moll, present en topònims com l'ocerret dels cornudells, la cova escorxuda, l'ocingle de les salòpies, l'ocerret de les buixerigueres. Totes quatre són formes que se'ns presenten totalment opaques des del nivell semàntic. Semblaria ser també semànticament opac el topònim lo pla del Putxiquet, lo pla del Putxiquet, però si separem els dos components, veiem que es tracta d'una composició entre el substantiu puig i l'adjectiu xiquet, amb el significat de petit. Per tant, el puigxiquet seria el puig petit. I trobem d'altres formes que se'ns presenten totalment opaques, però que Amigó mateix es va encarregar de trobar-ne el seu origen i facilitar-nos-en el seu significat. És el cas dels mullats i la combronada. Es poden llegir les seves justificacions semàntiques al llibre Onomàstica i Llenguatge de cap a cap del país. Diu dels mullats: mola calcària, planícia rocosa, d'un o dos quilòmetres d'amplada i cap a sis de llargada, situada entre la Mossara, cap a Fons i Mont-ral, per damunt dels 1.000 metres d'altura, cenyida per cingles, grisa, eixuta, amb una mica d'aigua present a la Font Nova, que és un toll escàs. La gent del país en diu els mullats, perquè la O feble es realitza com una U, i un pagès em deia que li diuen mullats, però que l'aigua deu passar molt fonda, referint-se a l'aspecte àrid, desolat i monòton del paisatge. El nom no té res a veure ni amb Mullena ni amb l'aigua. El nom surt en llatí en una confirmació reial de 1173 i en les paraules Montis Lati que hi consten donen la clau del significat muntanya ampla, extensa. I de la combronada diu: quan em van parlar de la combronada la mossara, no vaig saber de què anava aquest nom estrany. Em va caldre esperar la troballa casual
com la majoria de les descobertes, d'un llevador del segle XVII de les rendes de l'església d'aquell poble i d'uns fulls sols d'un cap breu de l'any 1633 custodiats a l'Arxiu Arxidiocesà de Tarragona per saber què era l'aglutinació de la Coma de Naboronada. La Coma és un torrent a ponent del Mas de l'Abelló. La carretera el travessa per un puntet vora aquell mas. Segurament que a hores d'ara, desapareguda la gent del terme, ja no en parla ningú. I quan encara algú en parlava, ningú no sabia que era una coma, una rasa, que havia pres el nom d'una germana, d'una muller o d'una filla d'un tal Boronat. Vet aquí la importància i la necessitat de completar la recollida de material a través del treball de camp combinat amb la recollida a través de les fonts documentals. I ja, per acabar, permeteu-me que torni a manllevar unes paraules de Miquel Salvador Jassans, pronunciades a les jornades de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans, que en homenatge a Ramon Amigó es van celebrar aquí a Reus els dies 20 i 21 d'abril de 2012. Diu Jassans: ara aquell vincle entre el mestre i amic s'ha trencat i munió de deixebles, orfes d'ensenyança, trobem a faltar aquell home bo, culte, docte, savi, que sempre estava a punt per ajudar, aclarir dubtes, donar un cop de mà. El vincle s'ha trencat materialment, però em resta el seu mestratge i un record constant i persistent. Del seu mestratge, doncs, és fruit la monografia de Tamarit que ell mateix va deixar pràcticament redactada abans de la seva mort, acabada d'enllestir per Teresa Muntanya i Montserrat Sant Martí, apareguda el 2017. Fruit del seu mestratge és la monografia sobre Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant del també enyorat Ferran Jové, apareguda el 2013, en la que Amigó va col·laborar i va revisar. Fruit del seu mestratge són les de la Pobla de Cérvoles, de Ramon Pere, publicada el 2013, la de Valls, de Miquel Salvador Jassans i Moisès Selfa, de l'any 2015, la de Vallclara, també de Ramon Pere, de 2017. Fruit del seu mestratge també són les de les noves generacions que s'han format a redós d'Amigó, això és, la de Vinebre, de Sílvia Beà, apareguda el 2017 també, i la tan desitjada per Amigó, l'onomàstica de la Selva del Camp, de Glòria Morgades, Montserrat Soronelles i Marta Canyelles, apareguda el mes d'abril d'enguany. I encara podem afegir la que està en vies de publicació sobre la Torre de l'Espanyol, de Sílvia Beà, i la de Torredembarra, pràcticament enllestida, de Carme Miquel i Ramon Pere. Aquestes dues darreres monografies han estat guanyadores del Premi Ramon Amigó a treballs d'onomàstica que, en honor seu, convoca el Departament de Filologia Catalana amb el suport de la Direcció General de Política Lingüística del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya. Els qui avui o en dies successius comprareu aquest llibre que presentem aquest vespre, gaudireu d'aquest mestratge que Ramon Amigó exercirà encara per molt de temps. Amigó, des de l'Olimp, que segurament ell hauria situat a la Mussara, deu estar d'allò més que satisfet en veure com la llavor que ell va sembrar continua donant fruits, i fruits abundants. Moltes gràcies. Ho fem al revés. En nom del Centre de Lectura agraïm
la presència del senyor Joan Antoni Rabella de l'Institut d'Estudis Catalans, del senyor Pere Navarro, professor de dialectologia de la Universitat Rovira i Virgili, i companys des dels 15 anys, i dels regidors, de la família, deixebles, amics i en fi del públic en general. Moltes gràcies.